obrim-li l'elador fent girar la carcassa amb el dit gros. Baixem la palanca per carregar la dosi. Deixem l'inhalador al costat. Traurem tot l'aire dels pulmons sense bufar a sobre de l'inhalador. Ajustarem els llavis en l'inhalador i agafarem aire profundament allargant la inspiració al màxim. Aguantarem l'aire uns 10 segons amb la boca tancada. Deixarem sortir l'aire a poc. Tancarem l'inhalador. Farem glopejos d'aigua per rentar la boca. I podem veure una finestra on ens indica les dosis restants.